Hola, Xentola, com estem tots? En estiu, veritat, ja tocava estiuet, ja tocava caloreta, encara que a mi a vegades me dona un poc d'asco estar suant tot el dia, Bé, doncs com és estiu, el que he pensat és que anem a fer una altra secció de preguntes robades, però esta vegada les preguntes no van a ser de l'ASC. Resulta que he estat investigant per ahí en el meu dispositiu d'última generació i he trobat un test de com vius l'estiu i com de fester eres en estiu. Bé, doncs he robat les preguntes d'aquest test i me les vaig a fer a mi i vosaltres xusgareu com cregueu que em comporte en estiu. Comencem! Per a este test me ayudará la recepcionista de Telefónica Verónica Fernanda Manola III. Esa soy yo, sí señor. Que farà ella les preguntes. Dime un recuerdo del verano pasado. Bé, doncs l'estiu passat els millors records que tinc per a mi és, primer que res, va ser el primer estiu on vaig començar a quedar mogolló en estes dos persones, esta i esta. I a hores d'ara, i gràcies a aquest estiu i altres quedades, els considere quasi com a germans. I altra cosa, que la veritat també va ser molt important i va estar molt bé, és que vaig viatjar a Roma en tota l'epicitat que això suposa, no? ¿En serio, tío? ¡Qué puta guarrada, colega! Me cago en la puta, tío. Els gossos... ¡Hostia! ¡Oh! ¡Qué peste, colega! ¿Con quién quieres compartir tus canciones? ¿En qui compartiria les meues vacances? Pues mira, la compartiria en la meua família, en mos pares, en mos tios, compartiria en amics, per suposat, en els Eibros, en els de la Falla, en tal, en un mono tiki, perquè m'agrada molt els monos tiquis. També en el meu gos Giver, en algun professor d'estos que te cau bé i quedaries un dia a aprendre't un lo que siga. En amics d'estos que soles has vist una vegada i soles els conèixer i t'agradaria conèixer més. En una vaca, m'agraden mogolló les vaques, jo tindria una vaca per casa. I una llama o una alpaca. Hola? Hola? ¿Qué te llevarías para todos lados? Què m'enduria a tots els costats? Pues mira, encara que no vos ho parega, n'hi ha una cosa que és tan imprescindible, tan necessària, i si no ho haveu pensat, a partir d'este moment ho pensareu. I jo us vaig a dir per què. Lo més imprescindible del món és un clip. O sea, un clip te pot servir per a tot lo que vulguis, per a lo que te done la gana. Calleu. No, en serio, o sea, un clip, mira, te pot servir des de pa sujetar-te no sé què a la roba, pa agafar i sujetar-te uns papers, per a furgar-te la merda de les ungles, per a mil coses, en serio, lo que yo te diga, O sea, un clip, mira, y te vaig a agafar y te vaig a decir así uns apunts que tinc sobre el clip. Y en serio, o sea, tot és una passada, és que això és lo més útil que te... ¿Prefiere...? No, en serio, o sea, calla, no, espera un momento, espera, ahora continúas en el vídeo. El clip este, tío, mira, la primera persona, la primera tía que se va a tocar el chocho va a ser en un clip, i per això se diu clíptoris. Per què te creus si no? Per favor, no, és que això és una cosa molt urgent. ¿Prefieres calita o playa pa'l guiri? Que si preferisc una cala apartada o una platja abarrotada? Per favor, jo preferisc una cala apartada que ja la plene jo de la meua gent i se n'anem de rave, o sea... ¿Qué efecto te produce el verano? ¡Adiós! ¡Hola! Efecto boomerang. ¿Siempre estás preparado para el ligoteo? ¿Qué? Ay, Dios mío de mi vida, ¿qué haces la noche de verano? Pues quin va ser el millor plan per a una nit? Pues agafar-se, llegir...
llegir, dormir... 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 Llegir, dormir... ¿Cómo llevar tema del zoo? Tenint en compte que les radiacions solars agafen... I jo el otro. Ah, no, vale, pues si és l'altre tema del sol, la veritat és que jo no me sol cremar. M'he cremat una vegada en la vida i espero que no em torni a cremar perquè la veritat és que fot prou. Però sí, per sort no tinc ese problema de estar com una gamba tots els dies. Las vacaciones te convierten en... Papaloco digievoluciona en... Papaloco Summer Edition! Bueno, y sí, efectivament, Papaloco Summer Edition. Aixina és com tocaria estar ara durant 2 mesos disfrutant, no classes, no obligacions o només de les que toquen ja. Prou d'estudiar i tal, disfruteu estos 2 mesos que teniu per davant, 2-3 mesos que teniu per davant. I res, i a disfrutar, i a veure's en cada concert, per el carrer, en la platja, on siga. Que s'ho passeu molt bé i fins... No, una última cosa, quan se quedeu sense foc, això pot encendre cigarros i petardos i lo que te done la gana, perquè és un clip també, o sea, tot és un clip. Este tio del clip és un pesat. Fins una altra, gentola!